Celebrem aquesta onzena cantada escolar, aquesta vegada és amb cançons del rock català. Segur que alguna ja l'heu sentit a casa. Segur que sí, eh? O no? I ara, i ara. Dir-vos també que es tanquen i alhora es mimen amb el llenguatge oral. És una cantada escolar que déu-n'hi-do que ja fa 11 anys que s'està fent, que es prepara. Va començar el 2004. Ho va impulsar llavors la Regidoria de Joventut i l'Escola Municipal de Música. I després ho han continuat aquest equip de treball, dels mestres, inclòs en el pla de formació. Hem de dir que ni més ni menys que 1.600 nens i nenes. Jo crec que es mereixen un aplaudiment ben fort. Us presentarem també els músics que tenim a l'escenari. Pep Romaguera, un aplaudiment! Que també ha col·laborat amb l'arranjament de les cançons, eh? Pol Maresma, un aplaudiment! Xavi Zamora, un aplaudiment! Joan Carles Dulçat, un aplaudiment a Joan Carles! Atenció, hi ha una cosa molt important, que és el so. Sonoritzar un espai com aquest és molt complicat, per tant, calen dues coses. Un bon treball dels tècnics, que ja hi és, i els farem també un aplaudiment, als tècnics. I la segona cosa que cal, doncs, és molt de silenci, molt d'atenció, perquè quan comenci, jaca, tothom callat. Ells, quan comenci, estan molt nerviosos, quan comenci aniran fantàstic. No sentirem ni una mostra més que les mostres que toquin. Aquí tenim l'Euclides, que també estan a punt per gravar-ho en vídeo. Allà tenim Ràdio Pineda, a punt per retransmetre en directe. Un aplaudiment als mitjans, un aplaudiment també. I res, ja som gairebé a punt. Destacar l'esforç dels nens i nenes, destacar la il·lusió dels mestres i el seu treball, els pares i mares, les AMPAs, Creu Roja, policia local, tots els voluntaris que tenim de protecció civil també, regidoria d'esport, brigada municipal, conserges de les escoles, en definitiva, a tot el personal de l'Ajuntament de Pineda que també està col·laborant, a tots els equips que ho fan possible. No ens volem deixar ningú, però el més interessant és que tothom avui a Pineda fa pinya perquè sigui possible aquesta cantada escolar. Nosaltres volem fer la idea és començar ara mateix i us direm el nom de les cançons i donarem pas a aquesta cantada. Bon dia dels pets. Qualsevol nit pot sortir el sol. Pan bon i sal de Blau Mut. Quan tot s'enlaire, de Xarango. Vots per tu, de Sau. La presó del rei de França. L'alarma. Tens un amic, la versió de gossos. Rock and roll dels catarres. Llença't. I sota una estrella. Deixa el mateix. Comença l'onzena cantada escolar dedicada al rock català. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Escola Maria Belén del Roser, Natalia Cinera. Escola Mediterrània, Xavier Coloreu. Claudia Seu, Claudia Seu, Claudia. Escola Minero de l'Acadèmia, la Mercè Méndez. Gràcies per acompanyar-nos, on està la Mercè? Fora l'aplaudiment. Escola Poblenou, Vicenta Antònia Moya. Moya. Escola Sant Jordi, Núria Ixar. I deixeu-me que acabi, i deixeu-me que acabi amb aquesta persona que li posa tanta passió com tots, però ella sempre preocupada, nerviosa, molts nervis, intentant coordinar-ho tot. Gràcies, Escola Montpalau. Dolors Lorena! Gràcies també i un fort aplaudiment per l'equip de so i la nostra banda preferida. Un fort aplaudiment! Bé, i a tots, no sé si hi haurà cançó última per acabar de celebrar això, però a tots i a totes, moltes gràcies, moltes felicitats. Fins l'any que ve i ara l'última cançó, ballem tots i ho donem tot. Moltes gràcies! I ara, està sortint a tots els vídeos. Vinga, vinga, vinga!